Bon dia a tothom, moltes gràcies per estar aquí i gràcies sobretot als organitzadors del Matsuri d'Ivars d'Urgell, com en Genís, entre d'altres, per creure en aquest projecte de Diseño Japón. Pels qui no em coneixeu, em dic Adrià Montiel i sóc el creador de Diseño Japón, que és un projecte podcast-blog, encara no tinc molt clar el que és, ho anem construint amb gent, on parlem sobre el Japó i, a més parlem també sobre el disseny, amb persones expertes en cultura i història japonesa. I quan parlem de disseny, no parlem només de la part més material, sinó que també de la part més immaterial, com la cultura, la història, que expliquen el per què una cosa s'ha dissenyat d'una manera i no d'una altra. Ja sigui, per exemple, una joguina, un vestit o una illa artificial japonesa, com amb aquest senyor hem parlat en un podcast anterior. I és que avui tenim molta sort, i ho dic de debò, no em quedo curt, perquè tenim amb nosaltres el Jonathan López Vera, doctor i divulgador en història japonesa, professor d'universitat, escriptor i paro aquí. Vale. Perquè jo crec que podríem seguir, segurament. A més, és l'autor d'aquest llibre anomenat Història de los samurais, que, per cert, Jonathan, avui aprofitaré i et demanaré que al acabar la xerrada me'l signis, vale? Perquè no el tinc signat i esperava que ho poguessis fer. Molt bé. I de nou, gràcies per formar part d'aquesta xerrada una més a Diseño Japón. Res, a tu per convidar-me i també a la gent del Matsuri Ponent per també convidar-me a venir. Com sabeu, per començar, al llarg de la nostra història han existit centenars de guerres on el disseny d'estratègies militars, ja fossin armes o estratègies orientades a la diplomàcia, han tingut com a objectiu guanyar batalles, aconseguir el poder i, de tant en tant, una mica de pau. Però, a més, el disseny d'estratègies ens ajuda a entendre el pensament que hi havia darrere dels comandaments militars i com ho feien per aconseguir el poder. Per exemple, des de la utilització per part de les forces nord-americanes de tancs inflables durant la Segona Guerra Mundial... Espera. Tancs inflables? Tancs inflables. A la Segona Guerra Mundial, les tropes nord-americanes van utilitzar tancs inflables per fer creure als nazis que tenien més tancs que els que tenien. Fins l'estratègia de terra cremada, que, com sabeu, consisteix en destruir tots els recursos del teu territori, de forma que quan entra l'enemic es retiri perquè no hi ha res, diguéssim, que pugui adquirir i no avança, diguéssim, dins del teu territori. I per què explico tot això? Doncs perquè la xerrada d'avui l'hem titulat Estratègies dissenyades per vèncer, Oda Nobunaga, Toyotomi Hideyoshi i Tokugawa Ieyasu. Tela, O sigui, sí. No sé si en tindrem prou amb una hora per tractar aquest tema, però avui, almenys jo em sento optimista. Sí. I clar, molts de vosaltres estareu pensant, d'acord, això de les estratègies dissenyades per vèncer, més o menys ho he entès. Però el Oda Nobunaga aquest, el Toyotomi Hideyoshi i el Tokugawa Ieyasu, qui són aquests tres? No? Com us deia abans, avui tenim la sort de comptar amb en Jonathan, qui ens il·luminarà una mica aquest camí. I aquí va la primera pregunta. I és un repte, De manera breu... Aquest és el repte. Si haguéssim d'explicar a la gent que tenim aquí davant qui eren aquestes tres persones sense entrar molt de detall i s'haguessin de quedar amb una idea, quina seria? Bueno, aquests tres, que a més sempre van en pack, això és com els packs aquells de iogurts del supermercat, que no pots emportar-te un, no? Van els quatre junts, doncs aquests tres passa una mica el mateix. Aquests se'ls acostuma a denominar com a conjunt els tres unificadors del Japó. Això ens diu, a banda de que són tres, doncs que el Japó estava desunit, no? I que després d'ells va estar unificat. I això va ser a base de guerres, van viure al mateix temps, diguéssim, però en quant a governar, van governar en aquest ordre, no? Oda Nobunaga, Toyotomi Hideyoshi i Tokugawa Ieyasu, encara que van començar els tres una mica junts, van treballar junts durant un temps. I després d'ells tres, el Japó va estar unificat i en pau durant uns 2 segles i mig. Crec que el concepte d'unificació és molt important, no? Perquè al final, clar, jo em poso en la pell del públic que ens escolta, clar, jo escolto unificació
I el primer que em ve al cap és unificar el què i per què. Ens podries donar alguns detalls per entendre què és la unificació del Japó? Clar, avui en dia quan pensem en països en general, ja no passa només amb el Japó, pensem en països en general i ens dona la sensació de que aquests països, estats-nacions que coneixem, doncs com que han estat així sempre, no?, al llarg del temps. I en canvi hi ha molts països que fa 4 dies, pels historiadors 4 dies, no existien com a país i eren una sèrie de regnes o comtats o com li vulguis dir, no? Casa nostra, passa una mica el mateix. Al Japó, encara que sí que hi havia com una sensació d'unitat i estaven tots sota el mateix emperador, etc., sempre ha sigut un lloc bastant regional, amb bastantes diferències regionals. Però sobretot, aquí veníem, en aquest moment, en el moment que comença la unificació, que ara en parlarem, veníem d'un segle i 3 dècades més o menys de fractura total. Un moment en el que existia un govern central, però sobre el paper. En la realitat, el govern central que existia governava a la capital. Fora de la capital, podríem dir que cada província tenia un senyor samurai, un daimyo, el que aquí diríem un senyor feudal, però amb moltes cometes, no?, perquè això de feudal parlem-ne, i pràcticament en aquella època i durant més d'un segle funcionaven de manera molt autònoma. Era pràcticament com petits regnes, cadascú amb el seu rei, i a més amb una altra característica curiosa, que és que estaven en guerra tots contra tots. És a dir, no era una guerra com altres que hi ha hagut en el Japó, en el que el país està dividit en dos, no? Hi estan, per exemple, les guerres Genpei, al segle XII, els vermells contra els blancs, no? El grup dels Taira contra els Minamoto. No, aquí parlem de guerra de tothom contra tothom. Bàsicament, cadascun d'aquests senyors estava en guerra doncs amb tots els senyors amb els que el seu territori feia frontera. Perquè o bé ell estava intentant quedar-se al territori dels altres, o bé estava defensant el seu territori de que un dels altres se l'intentés quedar. No? Llavors, clar, això és una desunificació, no? Una separació, una fracturació, com li vulguis dir, del país absoluta. Que després d'aquests 3 doncs, ja no la veuríem, ja veuríem un país unificat, amb un govern central fort, unes polítiques a nivell nacional, etc etc. Estava pensant que en algun moment va començar aquest procés d'unificació i en algun moment una o més d'una persona va dir anem a unificar el Japó. No? A qui li ve aquesta idea d'intentar unir els territoris? És una mica un tema col·lectiu, per una banda, o sigui, no podríem dir que hi ha un artífex, i per una altra no és una cosa projectada. És a dir, no crec que en cap moment cap d'ells pensés anem a unificar el Japó, sinó que aquí hem de pensar que en un principi hi havia més de 200 territoris, amb més de 200 senyors samurais, tots en guerra. Què passa? Que van passant les dècades i es va produint un procés lògic de supervivència del més fort. No? Hi ha molts que van caient pel camí. No? Si jo conquereixo el teu territori, a tu et tallo el coll, el teu territori ara és meu, doncs ara hi ha un daimyo menys i un daimyo, que sóc jo, que té un territori més gran. Doncs això va passant a moltes bandes del Japó. Amb la qual cosa, segons van passant les dècades, anem veient territoris més grans i menys número de territoris, no? Lògicament. Fins que arriba un moment amb el que es produeix com una espècie de, com quan juguem als escacs, com de taules, no? Que allò no es mou. Hi ha com un empat. També han produït perquè el que passa és que es dona com un equilibri de poder, és a dir, som uns quants els senyors que tenim territoris a la zona nord de la illa de Honshu, per exemple. No? I està allò més o menys igualat. I llavors un de nosaltres, pel que sigui, comença a ser més fort i comença a conquerir una miqueta més. Doncs què passa? Que els altres que rodegem el seu territori, que també som enemics entre nosaltres, però parlem. Ei, ostres, hem de fer alguna cosa amb aquest. No? Si no fem alguna cosa amb aquest malparit, ens acabarà amb tots. Doncs hem de fer una aliança, nosaltres 6, fem una aliança, no? I entre els 6 li parem els peus. Llavors feien aquella aliança, li paraven els peus, fins i tot potser l'eliminaven i cadascú es quedava un trosset, i llavors aquells 6 que havien fet aquella aliança tornaven a ser enemics i tornaven a fer la guerra. Allò va produir com un moment d'estancament, un moment amb el que no passava res. I aquests senyors, que cada cop són més poderosos, se n'adonen que són tan poderosos que ara ja poden començar a pensar en la idea de no només sobreviure, no només fer-se amb més territori, que al final és un tema econòmic, em faig amb més territoris, tinc més terres, amb més camperols fent collita d'arròs, més impostos que puc cobrar. Al final és sempre econòmic. Doncs arriben a albirar una mica ja la possibilitat de, ostres, és que potser em podria fer amb tot el país. Allò passa
per conquerir la capital, conquerir Kyoto. És la part fonamental. Llavors hi ha un moment en el que un d'ells es llença a fer allò. Llavors, seria aquell el primer que té la idea? Bueno, almenys és el primer que la intenta posar en pràctica. Fracassa estrepitosament, però crea el precedent, no? I a partir d'allà començarien a entrar ja aquests tres. I històricament, en quin moment ens trobaríem? Quin any seria? Jo acostumo a situar el principi de la unificació al 1560. Aquesta fractura es produeix, hi ha una guerra, que és la guerra Onin, que és una guerra que dura 10 anys, va del 1460... Jo intento no donar moltes dates i tal, perquè és una mica farragós, però perquè ens situem. Del 1467 al 1477 hi ha una guerra a la capital, a Kyoto, per 1000 motius, i allò és el que dona una mica la sortida a aquesta situació de caos. No? Doncs, si allò era el 1477, al principi de la unificació, jo el dato a l'any 1560, és a dir, pràcticament un segle. I el que quedaria, perquè allà és on comença la unificació. 1560, que és una batalla en concret on lluita un dels tres amics que tenim aquí, Oda Nobunaga. No? La batalla d'Aokehazama, allà seria on comença la unificació. I quan acaba? El 1600, és a dir, 40 anys, el 1600, amb una batalla del tercer, no? Perquè van així en ordre, de Tokugawa Ieyasu, la batalla de Sekigahara, l'any 1600. És a dir, entenc que Oda Nobunaga va ser com el primer que es va tirar, vinga, va, comencem a conquerir el primer va ser un altre. Oda Nobunaga, el primer és que era no estava a les travesses, no? Ningú comptava amb ell, no? Era una mica com un candidat sorpresa. Ningú, si haguessin fet una llista dels 10 candidats, no estava. Ell no estava. Ell era d'una província petita i poc important, ben col·locada estratègicament, però poc important, que és la província d'Owari. Vindria a ser on actualment està Nagoya. I ell ni tan sols era... Ell era el fill del cap d'una branca de la família Oda. Ni tan sols era la família principal. Però ell va aconseguir, quan mor el seu pare i ell puja a ser el líder de la família, el primer que fa és acabar amb els líders del clan. Els clans estaven formats per diferents branques d'una mateixa família. Doncs ell es posa com a líder principal i aconsegueix dominar tota la seva província. Llavors, és un altre el que comença, un tal Imagawa Yoshimoto, aquest un senyor important, aquest sí que estava a les travesses, és el que pensa en fer-se amb la capital. Per anar del seu territori a la capital ha de passar per la província d'Owari. Conquereix un parell de províncies, entra a la província d'Owari, aconsegueix conquerir algunes fortaleses, però allà és on es dona aquesta batalla en la que les forces d'Oda Nobunaga, sorprenentment, perquè era una relació de 10-1 en quant a soldats, i aquí podem parlar una mica d'estratègies, aconsegueixen vèncer en aquella batalla. I de cop, Oda Nobunaga apareix. No? Hòstia, s'ha carregat a Imagawa Yoshimoto. A més, literalment, a la batalla li van tallar el cap. I la pregunta que ve després és com molt òbvia, no? Com ho va fer si era 10 contra 1? Doncs sí, en aquell moment els Oda tenien un exèrcit petit, s'havien fet amb la seva província, però poca cosa més, i en canvi els altres venien amb una força bastant gran. S'acostuma a parlar d'uns 30.000 contra uns 3.000, no? Aproximadament. Repeteix la xifra? 30.000 contra 3.000. Vale, ens has d'explicar com s'ho va fer, això. Sí. Doncs res, les batalles samurais acostumaven a ser, en aquella època, fins que va començar a canviar la cosa, que ara en parlarem, perquè és part del tema del canvi d'estratègies, consistien sobretot en càrregues de cavalleria. Les batalles es guanyaven amb càrrega de cavalleria, no? Hi havia infanteria, hi havia arquers, però la càrrega de cavalleria era la... Clar, una càrrega de cavalleria l'has de fer amb una planícia, no? L'has de fer amb una esplanada oberta, no la pots fer per mig d'un bosc, no la pots fer amb un penya-segat. En canvi, la província d'Owari era una província amb una orografia una mica complicada. I el lloc on van fer nit, els d'Imagawa Yoshimoto, era un lloc com amb una espècie de... com un congost, diguéssim, no? Allà com un... I clar, els Oda coneixien bé la seva província. Llavors, Oda Nobunaga va veure ràpidament que si s'enfrontava contra els Imagawa a camp obert, amb una batalla normal, els passarien per sobre, perquè 10 contra 1 estava fet el tema. Però, en canvi, amb un atac sorpresa, per la nit, en un lloc estret i estrany, doncs potser tenien una possibilitat. Llavors, el que van fer és rodejar, els Imagawa estaven pràcticament descansant i festejant una mica perquè havien aconseguit unes fortaleses, conquerir-les i tal, estaven una mica de celebració, i els Oda es van col·locar com al damunt, no? A dalt d'aquell penya-segat, diguéssim, una mica, i es van estar allà esperant trobar el moment oportú.
va haver una tempesta. Oda Nobunaga, en les seves estratègies... Va tenir sort, no? Sí, sempre. Hi ha vegades que ha tingut molta sort. Va començar una tempesta gran i van veure que aquell seria el moment, perquè si tu comences una càrrega de cavalleria caient, diguéssim, per una muntanya, no? Per una baixada, clar, se sentiran els cavalls. Si en aquell moment està caient una tempesta amb trons i tal, doncs no sentiran els cavalls fins que no els tinguin a la cara, pràcticament. I així és el que van fer. Van caure a sobre del campament enemic, allò com un elefant amb una catxarreria, van arribar amb tot. Quan es van adonar aquells soldats que estaven mig de festa, i alguns segurament anaven una mica beguts i tal, quan es van adonar del que estava passant ja els tenien a sobre. El factor sorpresa va ser molt important. De fet, el propi Imagawa Yoshimoto va sortir de la seva tenda perquè sentia soroll, com què passa, i res, ja tenia 2 o 3 soldats al damunt, va aconseguir desfer-se una mica d'ells, però mentre estava lluitant amb ells va venir un altre part darrere i li va tallar el cap. Llavors, factor sorpresa i factor natura. Sí, aprofitar el moment i una mica factor estar desesperat, no? Com ho faig? No, si ho faig d'una manera tradicional, no sobreviuré. I si una cosa tenia Oda Nobunaga és que no era gens tradicional. De fet, justament tenia una pregunta sobre la seva personalitat, perquè jo he anat comparant amb els altres, després hi entrarem, però sabem una mica com era la seva personalitat? Podem arribar a desxifrar-la una mica? Sí, encara que té una llegenda negra contra la que jo intento lluitar, però és molt difícil, perquè, per exemple, a Netflix teniu una sèrie que es diu La Edad de Oro de los Samuráis, que és una sèrie documental ficcionada una mica, no? Allò amb representació històrica, amb actors i tal, bastant ben feta, amb els seus fallitos, però bastant ben feta. I allà parlen d'aquests 3, bàsicament. I a Nobunaga, doncs, bueno, han caigut en el típic tòpic de presentar-lo com un psicòpata, com un boig. El que passava amb Nobunaga és que era un paio peculiar, això podem estar d'acord, perquè ell no era gens donat als protocols, a fer el que s'espera que facis, etc. I al Japó, algú que no li van els protocols realment és una rara avis, no? És un paio molt estrany. De fet, quan ell va agafar el lideratge del seu clan, van haver-hi suïcidis al seu clan de gent que no estava d'acord amb què manés ell perquè estava tocat. Clar, això també feia que fos algú molt obert per incorporar noves estratègies, per provar coses noves, per no caure en els paranys de sempre, etc. I gran part, el 80% del seu èxit va venir donat justament per això, per ser algú innovador, va ser dels primers que van provar a utilitzar les armes de foc d'una manera completament diferent i d'allà va venir també el seu èxit, amb la qual cosa sí. De fet, de petit i de jove li deien el tonto de Owari, no? El tonto de Owari. El tonto de Owari. Sí, en japonès era Otsuke, Owari no Otsuke, no? Que seria com el nesi, com el tocat del bolet de la província d'Owari. Després no és que deixés de ser estrany, després és que va arribar un moment que ningú tenia nassos a dir-li, no? Perquè Nobunaga era bastant dràstic amb aquest tipus de temes. Però sí, la seva personalitat és aquesta. Té la llegenda negra aquella jo sempre dic, no era cap boig i no era cap psicòpata, i no era més cruel que els altres, que és la fama que té. Senzillament era més pragmàtic. Cruels ho eren tots, és una època de crueltat. Sí, a mi la sensació que em dona al descriure i al llegir una mica el teu llibre i altres articles era que era una persona extremadament pragmàtica en tots els nivells de la seva vida. Absolutament. Hi ha allò famós, no?, que ha de sortir parlant d'aquests 3. Hi ha un tipus de poema, tots coneixem el haiku, no?, que són aquells poemes de 3 versos, no?, que fa 5, 7 i 5 síl·labes i que normalment parlen de coses de la natura, les estacions i tal, no? Doncs hi ha un altre tipus de poema, que és el Senryu, que és mètricament és exactament igual, no? 5, 7 i 5, però el seu contingut, en comptes de ser de la natura i tal, és sàtira política, normalment, no? És com una espècie de jueves, no? Però en poemes curts. I corrien, ja a l'època Edo, després d'aquests 3 senyors, corrien una col·lecció de 3 senryus que servien per il·lustrar la diferència de caràcters d'aquests 3. Llavors, el poema deia alguna cosa així com si el cucut no canta, no? Un cucut, un ocell, a més aquí estem en un poble d'ocells, que si el cucut no canta, què fas? No? I llavors cadascun d'ells 3
completava el poema d'una manera diferent. En el cas de Nobunaga, i si vols els altres me'ls guardo per quan vagin sortint, en el cas de Nobunaga era si Akukut no canta, mata'l. Clar, algú pot pensar, ostres, que cruel. Des del punt de vista de Nobunaga no és crueltat, és pragmàtic. No? El cucut, per què el vols? No? De què serveix un ocell cucut? No tinc ni idea, potser serveix de més coses, però en principi és un ocell cantaire. No? Si no canta, ostres, estàs allà gastant uns diners en el que mengi un cucut, etc. I no serveix per lo que el mates, no? I te'n compres un altre. Fa un moment havies comentat un tema d'armes. Un tema d'armes. Havies dit armes de foc. Clar, per la gent que ens escolta... Samurais, armes de foc. Sí, no? Clar, jo tinc el teu llibre aquí i la veritat és que l'única arma que veig és una katana. Però la realitat en aquell moment, és a dir, Oda Nobunaga tenia armes? O... Sí. L'any 1543, és a dir, 17 anys abans d'aquesta batalla que hem dit... Parlem d'armes de foc. Armes de foc. Armes de foc. Arcabussos, una espècie de trabuc o així llarg. O mosquetón, seria semblant un mosquetón. Van arribar al 1543 de la mà dels portuguesos. O sigui, els portuguesos, en aquella cursa que van fer els portuguesos i els castellans per arribar als mercats orientals, als mercats del que és avui en dia Indonèsia, no? Que és on estava tot el tema de les espècies, no? Del pebre, etc. I també per arribar als mercats del sud de la Xina, on es comprava la seda, quan es va veure interrompuda la famosa ruta de la seda per terra, doncs amb aquella cursa, amb la que els castellans van provar anar cap a l'oest i es van trobar amb Amèrica, no? Jo crec que és l'errada més afortunada de la història, per ells, no per la pobra gent que hi havia allà, doncs els portuguesos van acabar arribant al Japó, el 1543. I una de les coses que portaven amb ells, com a novetat, diguéssim, perquè al Japó no hi havia armes de foc, era allò, arcabussos. Llavors els samurais van rebre amb els braços oberts aquesta innovació. Clar, moltes vegades quan ho expliques et diu la gent, hòstia, però els samurais, però sí, jo tinc entès que eren una gent d'honor intachable i que ells pensaven que les armes de foc eren una cosa que no tenia honor i bla, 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 tonteries. Potser si arriben en una època de pau, potser sí, però van arribar en un moment, com hem dit, d'absoluta guerra. Si tu tens miraments per incorporar els arcabussos al teu exèrcit i el teu veí no té tants miraments, demà tens el teu veí a la porta de la teva província amb 500 arcabussers i et passen per sobre, no? Amb la qual van deixar els romanços ètics amb una banda i pragmatisme. T'anava a dir pragmatisme. Sí. I Oda Nobunaga va ser dels primers que va veure allò i va dir, nen, dámelos todos. Hem de comprar tots els que puguem, no? I no només això, perquè en un principi la diferència estava en qui tenia arcabussos i qui no en tenia. Després va ser qui en tenia més i qui en tenia menys. Però ràpidament els japonesos no són tontos i el primer que van fer és quan tu compraves 50 arcabussos als portuguesos a preu d'or, lògicament, oferta i demanda, doncs era, si compraves 50, doncs agafar 3 o 4, donar-li al ferrer de la teva ciutat, el que feia les katanes i tal, i dir-li, nano, desmunta això, sí. Trenca-ho, menja-t'ho si cal, però hem d'aprendre com es fabrica això. No? I ràpidament van aprendre i de fet fabricaven arcabussos de millor qualitat. Llavors va arribar un moment amb el que tothom tenia molts arcabussos. Quina va ser la diferència llavors? Com els utilitzaves? I aquí és on va ser clau aquesta forma de pensar nova d'Oda Nobunaga. Va arribar un moment amb el que ell va dissenyar les batalles en funció dels arcabussos. Sí, jo tenia de fet en ment una batalla, que tu em corregiràs, que és la de Nagashino. 1575 Nagashino, és el canvi de paradigma. Que aquí va haver un canvi de mentalitat en el Japó, on es van donar compte de que per guanyar les batalles havien de pensar estratègicament com utilitzar aquelles armes de foc, no? Clar, fins a aquell moment les armes de foc es van incorporar d'una manera molt bàsica, és a dir, un arcabús al final ve a ser com arc i fletxes, no? Una cosa que mata des de lluny. I l'arc i les fletxes estaven molt incorporats a les batalles samurais. De fet, l'arma principal dels samurais al llarg de tota la seva història no és la katana, és l'arc i les fletxes, encara que tenim més associada la imatge de la katana. Doncs el que van fer aquests senyors era, quants arcabussos tenim? 150? Doncs mira, agafa 150 arquers, els hi treus l'arc i les fletxes i li poses un catxarro d'aquests, no? Però ja està. Però funcionava exactament igual.
En canvi, Oda Nobunaga va ser el primer que va dir no, això és, com en diuen en anglès, game changer, no? Això és una que canvia, ho canvia tot. Hem de començar a pensar d'una altra forma i hem de dissenyar les batalles entorn a l'ús dels arcabusos. Si utilitzem bé els arcabusos, la que fins ara ha estat l'estratègia poderosa a les batalles, que ha estat les càrregues de cavalleria, passem per sobre. Clar, hem de tenir en compte que els arcabusos aquests no són uns fusells de franctirador, precisament, eren uns catxarros que disparaven la boleta de plom, però que sortia per on sortia i com sortia, i a més de 50 metres no comptessis per res en encertar-li. Jo sempre dic que era com una pilota d'aquelles de Nivea de la platja, no? Que tu li fots una patada ben forta i se'n va cap on vol, no? Però en canvi, si jo col·loco a 200 arcabussers disparant al mateix temps, quan jo dono un ordre, a una càrrega de cavalleria, hòstia, la desfem, no? I a més ell va ser el primer, o almenys se li dona la fama de ser el primer, que va tenir la idea, i quan dic el primer és fins i tot abans que Europa, d'utilitzar una càrrega per volea, que es diu. És a dir, aquests arcabusos es trigava com mig minut, en el millor dels casos, entre una bala i la següent. Que aquí ja et donava temps que et matessin uns quants cops. Ja havia arribat la cavalleria i t'havia trepitjat. I ell va ser el primer en pensar una cosa que ens pot semblar molt òbvia, no? Però que ningú hi havia caigut, que era, en comptes de col·locar 100 arcabussers disparant 100 bales i fins a d'aquí mig minut no poden sortir 100 bales més, ostres, col·loquem-ne 30 i darrere d'ells uns altres 30 i darrere d'ells uns altres 30. I llavors, quan jo faig la senyal, els 30 al davant disparen, pum, se'n van cap al darrere, comencen a carregar, i els que hi ha a la segona fila ja posen genoll a terra, disparen, se'n van cap al darrere, és a dir, per quan la tercera fila ha disparat i marxa cap enrere, la primera fila torna a disparar. Llavors, en comptes de tenir 100 trets i a l'estona 100 trets més, tenim 30, 30, 30, 30, 30. I això va desfer. En aquesta batalla de Nagashino que hem dit, aquí s'enfrontaven els Oda contra els Takeda. Els Takeda, abans quan hem dit de les travesses, els Takeda eren l'aposta segura. Era el que menys et donaven a les cases d'apostes. Eren els que estava clar que havien de fer-se amb la victòria. I per una sèrie de temes no va ser així, i un dels principals va ser perquè la seva llegendària cavalleria, que era l'orgull del Japó, va quedar destrossada a la batalla de Nagashino, en part per aquest ús dels arcabusos per torns. Això, i que també van construir una espècie, els Oda van construir una espècie de valles grans, no? Com empalissades, diguéssim, molt altes, i també van substituir les llances, els yari, que és l'arma reina al camp de batalla japonès, també, junt amb l'arc i les fletxes, els van substituir, són d'uns 3 metres al llarg, els van substituir per uns de 4 i 5 metres al llarg. Jo sempre, per explicar-ho, explico una batalla molt famosa que hi ha a Braveheart, que també tenen unes llances per allà baixades, no? I al moment les posen cap a dalt. Doncs els llancers estaven darrere de les empalissades amb aquelles llances preparades. I els pocs cavallers que van passar la zona aquella d'arcabussers, doncs van quedar una mica atrapats allà amb aquelles llances, no? I a més, ells van poder col·locar-se sobre el camp de batalla abans que els Takeda. I el que van fer és col·locar-se uns metres més enllà d'un petit rierol, amb la qual la càrrega de cavalleria havia de travessar aquell rierol i allà perdia velocitat. No? Perdia velocitat per l'aigua i perdia velocitat perquè després hi havia fang, etc. Llavors no anaven tan ràpids com podien anar. I en aquells metres, doncs, primer els arcabussers, després els llancers, els van destrossar. De fet, ara que dius d'anar ràpid i lent, tinc entès, tu em corregiràs, que Oda Nobunaga feia construir carreteres i ponts, no perquè la gent anés caminant més feliç per les carreteres, sinó perquè els seus exèrcits anessin més ràpids entre batalla i batalla. Exacte, és que una cosa que la gent oblida molt sovint de les guerres i de les batalles és la logística. Tu pots ser el millor al camp de batalla, que si no tens una bona logística no anirà bé la cosa. Nobunaga, el primer que feia quan conqueria un nou territori era adaptar-ho per la logística a la batalla. Llavors era construir camins amples, camins ràpids, on poguessis traslladar molts exèrcits, ponts per estalviar-te fer rodejos. De fet, el llac central, el llac Biwa, que és el llac central, la illa de Honshu, per exemple, ell va construir unes barcasses molt grans per poder transportar tropes d'una banda a l'altra i no haver de rodejar-ho. És a dir, ell es preocupava, veia, diguéssim, les batalles amb una visió 360, no? O sigui, no veia només un cop que estem allà què fem, sinó que ho veia tot una mica per fora. Per jo, perquè era un tio
molt donat a la innovació en un país amb el que la tradició pesa molt. Des del seu punt de vista pesa massa. De fet, veig que dissenyava les batalles, entenia com funcionaven les armes i els hi buscava nous usos que no s'havien pensat mai, però és que, a més, dissenyava la logística. O sigui, era un senyor de la guerra, potser, però dissenyador alhora. I en això, Toyotomi Hideyoshi, que era un dels seus generals, el segon unificador, en un principi era un dels seus generals, també ho va incorporar. I tenim algunes gestes, diguéssim, dels seus exèrcits a aconseguir arribar o cobrir unes rutes molt llargues en molt poc temps, no? Per això, perquè ell, per exemple, també el que feia era, abans de l'exèrcit que va caminant, no? Perquè els exèrcits aquests el que tenien més gran era infanteria, llavors és molta gent a peu, doncs enviava gent amb cavalls que ja anessin preparant els pobles pels que passarien, dient-li als camperols que havien de tenir preparat menjar i preparat un lloc per dormir, etc. I anava preparant per endavant. No? Llavors són aquest tipus de tàctiques que van més enllà de pròpiament col·locar un esquadró en aquesta banda o en aquella, un batalló aquí o allà, en el camp de batalla. Comença abans la batalla. I ara que comentaves a Toyotomi Hideyoshi, clar, per anar passant, diguéssim, al següent, quina relació... Si no, amb Nobunaga sí, podem si no, estar jo crec que podem... Quina relació tenia Oda Nobunaga amb Toyotomi Hideyoshi exactament? Era un general, has dit, no?, dels seus exèrcits? Toyotomi Hideyoshi és... si Oda Nobunaga és una mica una rara avis, Toyotomi Hideyoshi ja és la més rara possible. Més? Més? Sí. Toyotomi Hideyoshi és el senyor al que jo li vaig dedicar la meva tesi doctoral, així que vaig tenir durant un temps una relació d'amor-odi amb ell, és a dir, primer amor, perquè si no, no m'hauria dedicat 5 anys a treballar sobre ell, però després en alguns moments de la tesi el vaig arribar a odiar per saturació, però ara com ja ha passat temps ja el torno a estimar. Toyotomi Hideyoshi és la figura, primer, és el japonès més important de la història, més poderós de la història. Jo sempre ho dic, quan començo les classes a la universitat sempre els hi poso una imatge de Napoleó als alumnes i els dic, qui és aquest? Napoleó. Què podeu dir Napoleó? Bueno, doncs que no sé què, normalment són alumnes d'història. Doncs Napoleó, bla, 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 no sé què, més que jo perquè no tinc ni idea de Napoleó. I els dic, si surto al carrer i pregunto a la gent del carrer qui era Napoleó, em diran alguna cosa? Sí, qui més qui menys et dirà alguna cosa, almenys sabrà, sí, un francès, un general francès. Dic, vale, si me'n vaig al Japó i pregunto qui era Napoleó, em sabran dir alguna cosa? Ah, no ho sabem, ja us ho dic jo, sí. Vale. Si ara agafo una foto de Hideyoshi, aquest del mig, si ara agafo una foto de Hideyoshi i surto al carrer aquí, sabrà algú qui és? Ni idea. No? Perquè tenim aquest eurocentrisme que la història som nosaltres i l'altre no. Doncs Toyotomi Hideyoshi ha estat el japonès més poderós de la història i Toyotomi Hideyoshi el que té més estrany, no només això d'haver estat el japonès més poderós de la història, és que va néixer sent el més baix. Hideyoshi quan va néixer no tenia ni cognom, era fill d'un camperol. No en sabem gaire de la seva infància, perquè justament com era el fill d'un camperol, o sigui, d'Oda Nobunaga en sabem per què, doncs des que va néixer era el fill del cap del clan, no? I llavors tenim diaris que ens expliquen el que feia i no feia. En canvi, Toyotomi Hideyoshi no entra a la història escrita fins ja quan ja és una mica un comandant. El que sabem una mica és que ell era a la província d'Owari, de la mateixa província que Oda Nobunaga, i de nen va començar a treballar pel Oda, no? Lo lògic. I va començar doncs, amb les tasques més baixes, no? Mosso de quadre, etc. De fet, sempre s'explica que una de les seves tasques era portador de les sandàlies d'Oda Nobunaga. Espera. Has dit portador de sandàlies. Portava les sandàlies. Sí. És a dir, quan Oda Nobunaga, o qualsevol senyor, no? Però en aquest cas Oda Nobunaga pujava a cavall, els estreps japonesos són una mica diferents i els senyors el que feien era treure's les sandàlies, no? de palla, d'arròs, però clar, quan es baixaven del cavall 40 quilòmetres més enllà volien tenir unes sandàlies, no? Doncs llavors hi havia algú que quan ell es treia les sandàlies les agafava i corria darrere el cavall. I com arriba aquest portador de sandàlies a un més alt? Gràcies a que Oda Nobunaga era un tio tan innovador i tan obert de ment que a ell, per promocionar algú, no li importava si valies o no valies. No li importava si tenies un cognom il·lustre. Això al Japó era una cosa molt, molt estranya. Llavors sabem, una mica per lògica, una mica pel que s'ha explicat després, que Toyotomi Hideyoshi doncs,
per força, si sabem que va començar sent el fill d'un camperol i fent tasques com aquestes i després el trobem com a comandant, la primera vegada que surt és perquè és un comandant, comanda uns 3.000 soldats. Doncs, lògicament, entre aquí i aquí, el més lògic és que va passar a ser soldat, de soldat va ser, com si diguéssim, sergent, de sergent va ser tinent, no? Una mica, per utilitzar la nostra escala, fins que ja entra a la història. I llavors després, de fet, doncs ja és general, arriba un moment que és daimyo, perquè una de les províncies que conquereix per Oda Nobunaga se la cedeix amb ell com a senyor, vale, tu t'encarregues d'ella, i després dues més, i quan Oda Nobunaga mor, en 1582, traït per un altre dels seus generals més de confiança, també per començar a carregar-nos una mica el mite de la lleialtat i l'obediència samurai, Toyotomi Hideyoshi és qui, estant molt lluny de la capital, aconsegueix, estant en una campanya militar, aconsegueix, i això també és una estratègia, assabentar-se ell de la mort d'Oda Nobunaga, fer que l'enemic no se n'assabenti i llavors parlamentar amb ells i oferir-los un tracte molt beneficiós per ells, perquè clar, ell deia, si jo ara giro i els meus exèrcits me'ls emporto corrent cap a la capital, no hi ha exèrcit més feble que aquell que està fugint. L'ataquen per l'esquerra, o sigui, per l'esquena i l'eliminen. No? Ell havia d'arribar a un acord. Va oferir un acord lo suficientment bo com perquè els enemics, el clan Mori, l'acceptés, però no tan bo com perquè pensessin aquí passa alguna cosa. No? I llavors va tornar ràpidament amb aquestes estratègies, no? D'anar preparant el terreny, va arribar ràpidament a la capital i va eliminar a la batalla de Yamazaki el 1582, només 13 dies després de la traïció, va aconseguir eliminar aquest general. Llavors això, sí, el va posar en un lloc privilegiat per, en poc temps i amb alguna batalla interna, al clan Oda, posar-se ell al capdavant del clan Oda. I llavors, en aquell moment, ja és ell qui segueix la tasca. En aquell moment, Oda Nobunaga havia unificat, havia conquerit aproximadament un terç del Japó, el terç central, en 22 anys de lluita. I Toyotomi Hideyoshi, a partir d'aquell moment, va començar a conquerir i en 8 anys es va fer amb tot el Japó. Diem els tres unificadors, però qui va unificar-lo, qui va conquerir-lo tot, va ser ell. De fet, és el que tu... O sigui, ell es va venjar d'aquell general, no? I se'l va pelar. Sí, el va pelar i el seu cap tallat el va posar davant de la tomba d'Oda Nobunaga per dir-li... Aquí està, no? Aquí tens cap. Ho veus? Soc lleial, no? Exacte. I comparat amb Nobunaga, que era una persona que quan volia guanyar un territori simplement els matava tots. Sí. A més, és una tàctica que es diu Minagoroshi. És una tàctica samurai. La tàctica té nom. Sí, Minagoroshi, que literalment és matar tots. Clar, jo he llegit que Hideyoshi tenia una estratègia també pragmàtica, però alhora també psicològica. Sí. Bueno, potser ens les pots explicar tu millor? Bueno, què fa si el cucut no canta? No? Seguim amb els poemes. Teníem Nobunaga que deia mata'l. Hideyoshi deia convenç-lo. És un ocell cantaire. Parles amb ell, no? El convenç, li dones alguna cosa a canvi. No? Ell utilitzava la diplomàcia. De fet, ja ho feia. Abans, quan era un general de Nobunaga, ja ho feia. No? Una mica si Nobunaga el deixava. Nobunaga era més de... No, tira. No? Llavors, quan calia, també ho feia, no? Això de matar tots, però una mica seguint ordres. En canvi, quan ell podia, i a partir del 1584, que ja manava ell, ho feia sempre, ell dialogava. Clar, dialogava i negociava amb la força que et dona tenir un exèrcit molt gran. No? Jo sempre ho explico fent una mica un diàleg, una mica caricatura, però anava una mica així. No? Ell havia de, per exemple, la illa de Shikoku, que de les 3 principals del Japó, ara 4, però en aquell moment 3 principals del Japó, és la petita, no? Doncs eren 4 províncies. De fet, Shikoku significa 4 països, no? 4 províncies. Doncs estava tot en mans del clan Chosokabe. El clan Chosokabe era originari d'una d'aquelles 4 províncies. Les altres 3 les havia conquerit, no? En aquesta època de guerres les havia conquerit. Doncs ell el que feia era parlar amb el senyor del Chosokabe i els deia: mira, la illa de Shikoku ara és teva, són 4 províncies, no? Però la teva és aquella d'allà, les altres 3 les has guanyat. Vale, molt bé. Mira, et proposo una cosa. Jo tinc un exèrcit ara mateix de 150.000 soldats. Els números, per cert, si mireu xifres d'Europa en aquells moments, el d'Europa sembla ridícul. Parlem d'unes xifres gegantines. Jo tinc un exèrcit de 150.000 soldats. Tu tens un exèrcit de 30.000. Tu diràs, o sigui, si vols anem a la guerra, però t'acabaré guanyant. Potser els teus soldats són molt bons, són boníssims, i s'encarreguen 30.000 dels meus. 50.000, no? Perquè són la pera. 60.000, però ja està. Tinc 150.000.
em sortirà més o menys a compte, però t'esclafaré. I quan t'esclafi, si anem a la guerra, et tallaré el cap a tu, a la teva... Hi ha nens per aquí. A la teva dona, als teus fills, als teus nets, al teu gos i al carter que passava per allà. Tu sortiràs perdent, òbviament, però jo també sortiré perdent, perquè hauré perdut 25.000, 30.000 soldats, els que sigui. Però tu més. Llavors, quina tonteria, no? Et proposo una cosa. D'aquelles 4 províncies que tu tens, que hi ha una que és la teva, te'n tornes allà. I tu allà continues sent el rei. Tu allà manes en pràcticament tot. Hi ha coses que et diré jo el que has de fer, però tu estaràs allà, genial. Les altres 3 províncies són meves, ja faré jo el que vulgui amb elles. Tu tens 30.000 soldats, tens un territori estupendo, que és el de la teva família per generacions, li tens carinyo, jo continuo tenint 150.000 soldats i tothom ha sortit guanyant. L'única cosa que et dic és, demà, quan tu em diguis que sí, perquè em diràs que sí, quan tu em diguis que sí, demà aniré a parlar amb un altre paio i llavors li diré que tinc un exèrcit de 180.000, que són els meus 150 i els teus 30. Que si aquell paio és més tonto que tu i anem a la guerra, els teus 30 venen amb mi. I tu, al capdavant, no? Anem tots a la guerra. Llavors, què passava? Que, hòstia, és molt convincent, no? O sigui, s'ha de ser realment molt tonto per dir que no. I això és com una bola de neu. Cada cop és més fàcil. O sigui, a tu t'he amenaçat amb 150 i t'has cagat. Home, era un bon negociador. Quan amenaci aquell amb 180 es cagarà més, amb la qual cosa cada vegada li era més fàcil. I així és com va fer per conquerir ràpidament. Ja et dic, Nobunaga va trigar 22 anys en conquerir un terç, ell va trigar 8 anys, 2 d'ells utilitzats en posar-se al capdavant del clan Oda i els altres 6 per polir-se tot el Japó. M'agrada l'estratègia de Hideyoshi, no? Perquè al final... Clar, és que la de Nobunaga, al final, si és que encara que em rendeixi em mataràs, perquè és allò Minagoroshi i matar-los, doncs llavors tu intentes aguantar tot el que pots. I a més trigues més en conquerir. Trigues més, clar, acabes conquerint, però t'ha costat soldats i t'ha costat temps. Per això ell anava conquerint, sí, era una pisonadora, però allò, com va una pisonadora? Lenta. No? Doncs per això està la diferència de temps. Clar, aquí pels que ens esteu escoltant, podeu pensar segurament que bé, no? Hideyoshi va conquerir tots els territoris d'aquesta manera. Pacífic, no? Més... Sí. Però hi ha una excepció. A l'últim territori, Jonathan, què va fer exactament Hideyoshi? Va negociar amb ells? Clar, hem de tenir en compte que un altre dels motius perquè la gent acceptava aquest tracte era perquè tu sabies que abans que proposar-t'ho a tu li havia proposat a uns quants més i que havien acceptat i que Hideyoshi havia complert i que ells vivien allà feliços a la seva província i tal, no? Llavors era una mica l'exemple, et donava un motiu més per dir, doncs vale, doncs jo també. Clar, què passa? El darrer territori de tots els que va conquerir, el darrer, ja amb aquell no havia de donar exemple a ningú més, perquè ja està, era l'últim, ja no vindria un després. Llavors, en aquell, els hi va oferir també el tracte, es van fer una mica el ronso, però van acabar acceptant, i llavors quan ja van acceptar i van obrir les portes del castell, diguéssim, perquè entressin les tropes de Hideyoshi, no? Perquè ja havien arribat a aquell tracte, llavors un cop que estaven a dins, Toyotomi Hideyoshi va dir el cap d'aquest clan, me l'agafeu, talleu el cap a la seva família, i llavors quan els va tenir tots tal, van sortir del castell, van tancar, van calar foc, i va morir tothom allà. Clar, què passa? Es va tornar boig. És una forma de negociar molt innovadora, sí. També. Bueno, era que senzillament ja no li calia donar exemple, ja no li calia que el següent digués, ai sí, ha complert, no? Perquè ja no hi havia següent, i ara el que calia què era? Ara calia fer un cop de puny a la taula per dir, els que ja eren teus, ojo, no us despisteu, perquè si cal, puc ser igual de cruel, igual de malparit que qualsevol. Llavors, a partir d'ara, vigileu. Tots esteu feliços en la vostra província, però que ningú li passi pel cap fer una rebel·lió o qualsevol cosa en contra meva. Clar, jo tornava a preguntar, no?, de com controlava les rebel·lions, però vist això, crec que es controlaven soles. Bueno, a més, es va dissenyar tot un sistema que després Tokugawa Ieyasu, anem passant, si vols, una mica al tercer, Toyotomi Hideyoshi va conquerir tot el país, va expulsar els cristians, o va començar a fer-ho, no? els portuguesos i castellans, que hi havia allà per allà. Va intentar conquerir la Xina, per fer-ho primer va haver de conquerir Corea. Es va venir amunt, eh? Sí, es va venir bastant amunt. I en tot aquest merder d'aquesta guerra contra xinesos i coreans va morir de mort natural. No? Tenia 60 i pico anys, però es creu que un càncer de colon se'l van portar. Però va morir. Llavors, qui el va succeir? Doncs ell tenia un fill que tenia 5 anys, amb la qual
mal tema. El que va fer és que, com la seva mort ja va venir una mica anunciada, no? Ja es veia, no? El que va fer és que va reunir a uns consellers que tenia, un d'ells, Tokugawa Ieyasu, i els va dir que ells serien regents del seu fill fins que el seu fill tingués l'edat per governar. No? Una mica confiat, una mica ingenu. Els hi va fer jurar moltes vegades, no? I firmar documents i tal. I llavors va crear aquells 5 regents que en teoria havien de criar i cuidar el seu fill, etc i governar el país fins que ell tingués l'edat, però bueno, ràpidament aquells consellers van començar a tenir problemes entre ells i es van fer 2 bàndols, hi va haver una batalla, aquella que dèiem de Sekigahara, que hem dit abans, l'any 1600, va vèncer Tokugawa Ieyasu i a partir d'allà és quan ell va instaurar el seu govern. Ara parlarem sobre com ho va fer, que tinc molta curiositat, però tenia un dubte també sobre Toyotomi Hideyoshi, que és que resulta que va prohibir la utilització d'armes entre els camperols, sí. Això és correcte, i que això va fer que també, diguéssim, clar, el fet de no poder utilitzar armes de foc, doncs se les havien d'empascar d'alguna manera, no?, per utilitzar armes diferents. Aquesta va ser una de les moltes lleis que va fer Hideyoshi per estabilitzar la situació. És a dir, quan tu estàs conquerint territoris, però un cop que ja tens tot el Japó, què vols en aquell moment? Estabilitat. Un cop que mano jo, què vull? Que no canviï la cosa, no? Estabilitat, que es converteixi allò en un status quo el més llarg possible. Llavors ell va dissenyar una sèrie de polítiques que després Tokugawa Ieyasu va implementar, va dir, estaven molt ben pensades, no? Llavors són com típiques i característiques del govern de Tokugawa Ieyasu, més que res perquè el seu govern va durar 2 segles i mig. Ell, el seu fill, el seu net, etc. No? 15 generacions. Però moltes estaven ja implementades per Hideyoshi. I una d'elles va ser, vale, ja no hi haurà guerra, els civils, els camperols ja no han de tenir armes. Abans sí que havien de tenir armes, perquè aquells exèrcits, aquelles xifres que hem dit tan bèsties, estaven formades sobretot el 90% per soldats d'infanteria. Quins són aquells soldats d'infanteria? Camperols. Camperols que quan no s'ha d'agafar la collita ni res, perquè a més les campanyes militars es sincronitzaven amb la feina del camp, perquè al final s'ha de menjar, doncs aquells camperols anaven al front, no?, a lluitar. En canvi, en aquest moment no, ja no us calen armes. Llavors es va fer tota es va anar per les viles recollint totes les armes i si t'enxampaven que tenies una espasa, una llança o el que fos, ja no diguem un arcabús, doncs t'executaven, no? Llavors què passa? Que clar, tu pots dir, bueno, doncs és veritat, ja no volen armes. Sí, però és que hi ha un tema. Continuen existint... Els bandits. Clar, continuen existint lladres, no?, i tal, pels camins. Llavors els camperols s'havien de defensar d'alguna forma. I allà van començar ells, de forma molt intel·ligent, a utilitzar estris del camp per utilitzar-los com a armes. No? Llavors hi ha moltes armes que avui en dia coneixem d'arts marcials, tothom coneix els nunchakus, no? Encara que sigui per les pel·lis del Bruce Lee, no? Aquells 2 pals units amb una cadena o amb una corda, doncs això en un principi era una eina que tenien els camperols per quan segaven l'arròs, no? Sobretot, i volien allò separar el gra de la palla, doncs el que feien era que posaven un feix de palla així al terra i llavors tenien aquell nunchaku, diguéssim, que el pal era una mica més llarg en un principi, i llavors si tu li dones cops amb un pal, fas una força doncs, X, no? Però si tu li dones amb un pal que va lligat a una cordeta d'un altre pal, no? Doncs la inèrcia fa molta més força. Doncs utilitzaven per allò. Doncs bueno, van adaptar... Si passava una revisió allà, i això què és? No, això ho utilitzem pel... Ah, vale, ok. O, per exemple, moltes policies del món porten avui en dia una porra que no és senzillament un pal recte, sinó que també té com un pal curtet que li surt, no? Que la majoria de policies jo crec que no saben per què serveix aquell tros d'allà i senzillament peguen així amb la porra i ja està. Però allò és una tonfa, allò és un arma d'arts marcials que en principi era una eina per moure la pedra del molí. És a dir, la típica pedra de molí, que és com una espècie de dònut de pedra, no? Una roda amb un forat al mig, doncs el que es fa és que la part més llarga es fica dins del forat, allò que sobresurt, allò estrany que sobresurt fa de tope, perquè no vagi més cap allà, i llavors amb el tros de pal que no ha entrat dins el forat és on tu poses les mans. Llavors la roda, tu vas caminant i la roda va rodant al teu costat. No? Doncs ells van començar a veure, amb allò com puc. Clar, el més bàsic és pagar així i ja està, no? Com fan els policies, però va haver molts que van dir, espera, si agafo així, giro, i de fet és una arma típica d'arts marcials. Jo crec que és interessant aquesta part de prohibir les armes i que busquin de formes creatives com dissenyar noves armes, no? Molt disseny surt de la necessitat, llavors en aquest cas és claríssim.
aquí passaríem al tercer. Si fem el tema del cucut, del tercer, primer hem dit, si el cucut no canta, mata'l, després hem dit, si el cucut no canta, convenç-lo, doncs, en el cas de Tokugawa Ieyasu, i queda molt clar, si el cucut no canta, espera. És el que va fer ell. Ell va estar a les ordres de Nobunaga i a les ordres de Hideyoshi durant dècades. Ell mai no va ser un vasall, era un aliat. No? Era un senyor important, però menys. No era una relació d'iguals, era una mica un era més important que un altre, però era més important que altres que eren vassalls. Aquest no era vasall, aquest era un senyor aliat. I va saber esperar. Va haver alguns moments en els que ell podria haver intentat allò, fer un cop de puny a la taula i dir, doncs ara mano jo. Però va esperar moltíssim. Fins a l'any 1600, que en aquell moment sí que va veure i llavors va encertar. No? Ho va fer bé, també podem parlar de com ho va fer, perquè la seva tàctica també és curiosa, però va saber esperar el seu moment. Llavors és el que té la fama de paciència, de saber quin és el moment correcte per moure's. Quines estratègies de batalla tenia ell? Era esperar, havies dit esperar, no? Sí, hi ha algunes famoses, per exemple, hi ha una batalla que és la de Mikatagahara, el 1573, que també era contra els Takeda, aquells Takeda que hem vist caure a Nagashino, però és que a més al 73 encara estava viu el gran líder legendari dels Takeda, que era Takeda Shingen, que era aquest que era el candidat més obvi per fer-se amb la victòria, no? Doncs era aquell. Doncs va haver una batalla de Mikatagahara, que es diu, que és Gahara vol dir com llanura, no? Doncs és la llanura Mikata, que ja els Tokugawa estaven amb una inferioritat numèrica aplastant, també més gran, de fet, s'acostuma a parlar que hi ha 31, i va passar una cosa molt curiosa, que és que van haver de retrocedir, van haver de sortir d'allà. Tokugawa Ieyasu va aconseguir arribar al seu castell de llavors, que era el castell de Hamamatsu, ell i 5 samurais, només, i quan van entrar, lògicament els van obrir les portes, no? Era el jefe, perquè arribés, i quan ell va entrar va dir, deixeu les portes obertes i feu que sonin els tambors. I quan es faci fosc, enceneu les almanares, no? Enceneu allò que tenien per indicar el camí. I feu que així estigui tota la nit. Llavors, quan els Takeda, perseguint-los, van arribar allà, es van trobar que el castell, en comptes d'estar tancat, no? Estava obert, sonaven tambors i estaven les llums enceses. I llavors van pensar, o volen que entrem, o és que han de sortir ells, o aquí passa alguna cosa rara, i van acampar fora. I van estar tota la nit allà esperant, i van veure que la situació no canviava, i van acabar marxant. És la tàctica que es coneix com la tàctica del castell buit. No hi havia ningú, pràcticament a dins del castell. Però semblava que hi havia algú o semblava que algú havia de passar i llavors van fugir. En aquell moment, el més obvi hauria estat que Tokugawa Ieyasu morís, no? Que arribessin els Takeda, arrasessin amb el castell i amb els 4 gats que hi havia dins i ja està. I aquesta és una batalla que s'acostuma sempre a explicar quan s'explica la forma intel·ligent de pensar que tenia Tokugawa Ieyasu. Però sobretot les seves tàctiques les més importants vindrien després d'allò, de com va dissenyar tot perquè es mantingués estable durant més de 2 segles i mig. Agafant algunes coses de Hideyoshi, que Hideyoshi al seu temps també les havia agafat alguna cosa d'altres daimyo, però també dissenyant-ne de noves, no? De com va aconseguir una situació d'estabilitat. Ell, a més, des de 1600, que es va fer amb el control del país, ell va morir el 1616, és a dir, va tenir només 16 anys per deixar-ho allò tot ben assentat i va funcionar. Escolta, i a parer teu, quin tipus d'estratègies consideres més intel·ligents per part de Nobunaga, Hideyoshi i Ieyasu? Si t'haguessis de quedar amb alguna. Home, jo potser una mica... És que, clar, és molt fàcil criticar Nobunaga, no? I dir, és que vas trigar molt de temps, no? En aconseguir aquest terç, tal i qual, però és que també era el terç més difícil. És a dir, un cop que tens 30 províncies, conquerir la número 31 és relativament fàcil. És més fàcil. Ell tenia una i va conquerir una segona, i una tercera, i una quarta, i així, no? Llavors ell tenia la part més difícil. Clar, jo una mica per afinitat, a mi qui més m'agrada és Toyotomi Hideyoshi, no? I de fet per això el vaig triar per fer la tesi doctoral. Perquè té aquell guanyar la batalla sense començar-la, no? Té allò... Jo no soc resistents a futbol, però sempre recordo un entrenador, no? Que guanyava els partits sense baixar de l'autobús, Elenio Herrera o alguna cosa així, crec que es deia. Doncs té aquella forma de pensar, no? Espera, anem a parlar de les coses. Si haguessis de prendre un cafè, un te, o en el teu cas un bitter cas, sí, que li agraden molt, sí, amb un d'aquests 3, tu triaries... Toyotomi Hideyoshi. I podries dir 3 coses del per què triaries a Hideyoshi? 3 coses concretes. Perquè és únic, perquè... Aquesta no compta, eh? La història japonesa és una història de cognoms.
És una història de clans, fins i tot avui en dia. És una història de famílies, no? De famílies llargues que tenen la seva genealogia, que et poden dir al segle XII qui manava la seva família, etc. Funcionava així i funciona així. L'any passat, quan van assassinar l'ex-primer ministre Shinzo Abe, aquell dia em vaig fer un far d'entrevistes i vaig anar al 324 a la nit i tal, i jo els explicava, és que jo els donava la visió d'un historiador, no? I els hi deia, és que s'ha de saber qui és Shinzo Abe, s'ha de saber de quin pedigrí parlem, s'ha de saber que el seu avi ja havia estat primer ministre i que el seu avi havia estat a la presó després de la Segona Guerra Mundial acusat de crims de guerra, i s'ha de saber una mica d'on ve tot, no? I és que a la política actual japonesa ens trobem a gent que la seva família manava al segle XII. No? Això passa també una mica aquí, però no tan bèstia. No? En canvi, Hideyoshi no. Hideyoshi era el fill d'un camperol. Hideyoshi no tenia cognom, perquè només tenien cognom la noblesa i els samurais, no? I ell no era res de tot això. Llavors, potser perquè nosaltres, els occidentals, tenim una mica més de... Valorem molt això, no? Allò que diuen els anglesos o els americans, el self-made man, no? D'allò... Amancio Ortega, empezó no sé què... S'hauria de veure, no? També tenim molts herois que van començar amb un garatge, doncs jo no tinc garatge, ja començant per aquí, no? Després t'enteres, sí, amb un garatge, però un garatge d'una casa de l'hòstia que els seus pares li van donar $1 milió per començar, així també em prenc jo. Però bueno, tenim aquella... no? Ens agrada, ens posa la idea d'algú que des de lo més baix va arribar a lo més alt. Potser per això m'agrada. El que menys m'agrada una mica, el guanyador, Tokugawa Ieyasu. No? Sempre es diu també, a part d'això del cucut, sempre es diu Oda Nobunaga va plantar l'arròs, Toyotomi Hideyoshi va fer un pastís d'arròs i Tokugawa Ieyasu se'l va menjar, no? Perquè al final ell va ser qui va tenir èxit. No? I potser per això em cau una miqueta pitjor, perquè és el que... No direm que es va aprofitar de la feina dels anteriors, perquè ell també hi va contribuir. Bona part de la conquesta va ser també gràcies a ell, però fa una miqueta més de ràbia, no? Perquè, bueno... A més, a Sekigahara, ell va ser com el seu bàndol era el bàndol rebel. En canvi, l'altre bàndol era el bàndol que defensava el nen, que defensava l'hereu legítim de Toyotomi Hideyoshi. Llavors, per això li tinc una mica de mania, i també perquè, una mica per això, Oda Nobunaga i Toyotomi Hideyoshi tenen una llegenda negra. Un diuen que és un psicòpata i Toyotomi Hideyoshi té la fama de que quan es va tornar més gran es va tornar senil i feia coses molt rares, no? Entre elles declarar-li la guerra als xinesos. Part de la meva tesi doctoral és intentar demostrar que no, que si cadascun d'aquells fets que et diuen, hi ha 4 o 5 fets que són els que es posen com a exemple de que es va tornar una mica gaga, si cadascun d'ells els analitzes per separat i pots trobar causes completament... que li va sortir malament, vale, però causes completament fidedignes, podríem dir, no d'estar boig. Estava pensant, sort que t'he demanat 3 coses. És que no pots concretar. Bueno, hem arribat fins aquí amb la xerrada d'avui. Hem parlat sobre estratègies de com vèncer en batalles, més amb el context de Nobunaga, Hideyoshi i Ieyasu. Simplement dir-te moltíssimes gràcies, Jonathan, per aquesta xerrada. Crec que hem après moltíssim. Anava a dir, ara podem aplicar aquestes estratègies a la nostra vida quotidiana. M'espero que algunes no. Algunes no, però el del castell buit m'ha fet pensar. El castell buit m'ha fet pensar com ho puc aplicar a la feina, això. I si tens 150.000 soldats, també pots aplicar l'altre. També. Però clar... Si esteu interessats en història japonesa i voleu seguir més en Jonathan, que sapigueu que té un canal de YouTube, buscant història japonesa i el seu nom ho trobareu molt fàcilment. Bueno, de fet, la meva web és historiajaponesa.com. Sí, no? Home, el domini està ben triat, eh? Sí. Mira que això va ser el 2012 i vaig estar pensant primer noms en japonès perquè quedaven més guais, no? Nihonshi, no sé què. I vaig dir, espera, història japonesa. Ho vaig buscar, està libre. Me'l vaig comprar i des de llavors. Ben fet que vas fer. Sí. Qui li interessi també el món del disseny i el Japó, que sapigueu que hi ha un blog, podcast, i encara no sé què és això, que es diu Diseño Japón, podeu trobar... Podries haver agafat disseny japonès, i llavors seria història japonesa, disseny japonès. Sí, saps què passa? Que el Roger Ortuño de Comer Japonès es va fer Comer Japonès. I dic, no, agafaré Diseño Japón, saps? Okay. I també perquè la gent quan busca a Google, doncs mira... Sí. Simplement agrair-vos el vostre temps per haver-nos escoltat. Ens podeu seguir per les xarxes i de nou, Jonathan, moltíssimes gràcies. A vosaltres i a tothom que està aquí i a qui senti el podcast.
Us compartim un fragment extra de la xerrada que vam fer, ja que a l'acabar l'entrevista amb en Jonathan, alguns dels participants del públic van voler preguntar. Aquí escoltareu alguns comentaris més que fa en Jonathan sobre Oda Nobunaga i Toyotomi Hideyoshi. Gràcies. En part d'aquesta crueltat absoluta ens ha arribat perquè els jesuïtes portuguesos que ja estaven per allà, en un principi el descrivien com l'amic dels cristians, perquè com era un paio molt interessat en coses noves, de seguida va voler parlar amb ells i estava molt interessat en que li ensenyessin mapes del món i instruments musicals europeus, perquè tot allò que era nou li cridava molt l'atenció, llavors va tenir bones relacions amb ells, es van ajuntar amb Alessandro Balignano, que era el cap dels jesuïtes, es van reunir diverses vegades i molt bon rotllo, i a més, com que ell lluitava contra alguns monestirs budistes, els cristians, en la seva dicotomia de dos bàndols, van pensar estar contra el budisme, estar a favor del cristianisme. Llavors, en un principi, van construir una narrativa. De fet, li deien l'arcàngel, sempre em lio, Sant Miguel o Sant Gabriel? Bueno, hi ha un Sant Miguel, que és el cap dels exèrcits de Déu en la lluita contra el dimoni, no? Doncs ell el passaven així. Quan es van adonar un temps després de que Nobunaga anava en contra del budisme només per motius polítics, però que ell ni era budista, ni era shintoista, ni era cristià, ni creia en cap déu, ni creia en la vida, i que era un tio pragmàtic, absolutament, i que a més un cop els hi va dir als cristians que no m'enteri jo que vosaltres també us fiqueu en temes polítics, que ho feien, però ho feien lluny d'allà, encara ell no s'havia enterat. Quan es van adonar que aquell mai seria dels seus, llavors van començar a construir-li una narrativa tot el contrari. Llavors tot el que feia estava malament fet i a Europa ja va començar a córrer notícies que hi havia un paio allà a l'altra punta del món que era supercruel i tal, i va acabar calant aquella narrativa. I llavors aquestes versions, com la sèrie aquesta de Netflix que dic, sempre per mi cauen en el parany d'en comptes d'analitzar, hi ha aquesta narrativa, però anem a veure què hi ha de cert, no? A mi també, jo també tenia la narrativa que Hideyoshi s'havia tornat senil i tal, però llavors va ser com, per què l'acusen d'això, per aquest cas, pum, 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 pum. I llavors vaig començar a analitzar cadascun d'aquells temes sense tenir en compte la contaminació que em vingués dels altres. Vale, doncs aquest tema tenia les motivacions polítiques, era lògic. Envair Xina, semblava una locura. Nobunaga ja ho tenia a la seva agenda. Nobunaga ja tenia el pla d'un cop conquerís Japó anar pels xinesos. O sigui que no era una locura de Hideyoshi, ja estava ja sobre la taula. I vas desgranant un a un i dius, aquesta narrativa cau pel seu propi pes. Doncs amb Nobunaga passa una mica el mateix, i tots els retrats que es fan d'ell cauen en el mateix. De fet, un dels projectes que tinc al damunt de la taula és una biografia de Nobunaga, intentant treure-li aquesta... Nobunaga, malauradament, hi ha poca cosa. Sí que pots trobar, però no a nivell així profund. El bo que té... Sí, però sempre surt fent de superdolent. Sí. Però el bo que tenim és que com ja era un nen de casa bona, diguéssim, almenys tenim, hi havia un secretari que anava amb ell i anava deixant, i almenys sabem on estava cada dia i què feia i en qui juntava i tal, no? No és un anàlisi, són només dades, però almenys tenim dades. De Hideyoshi tenim un 8 fins que és comandant, i llavors allò dona peu a que es creen 1000 llegendes, històries, perquè on no hi arriba la història, hi arriba la llegenda. Llavors, quasi és pitjor, perquè també hi ha novel·les, les novel·les Taiko de Yoshikawa, que estan de conya, són brutals, però clar, tota la infància de Hideyoshi és un vodevil, és un... Clar, directament. El Taiko també afegeix molta història real que a mi m'ha encantat. Clar, és que Yoshikawa és el gran autor de novel·la històrica japonesa, perquè després té l'altre de Musashi, brutal, i fa una feina de documentació, però fa una feina de documentació amb el que té, amb el que hi ha, no? Però no és un llibre d'història. De fet, si agafes la biografia de Hideyoshi de Walter Denning, que la té Satori Ediciones, que el pròleg és meu, és un llibre d'història, però és un llibre d'història a finals del segle XIX, amb la qual hi ha diàlegs. És una història com molt ficcionada, no? Llavors, falta una mica una aproximació més històrica, però clar, hi ha vegades que és que no hi ha documentació. Llavors és difícil de fer. Hauríem d'anar acabant ja. No. Sí, perquè veig els organitzadors sí, ja i espero que no em tallin el cap. Moltes gràcies de nou i disfruteu el dia al Poble d'Ivars. Jo estaré avui per aquí, o sigui, si algú té una pregunta i m'enxampa després per allà, que me la faci, que jo ja veieu que no tinc cap problema a parlar. Gràcies, Jonathan. De res, que la vagi molt bé.